Benvingudes i benvinguts a la tercera trobada del cicle de conferències Sent els ocells, 4 lectures atentes de Mercè Rodoreda. Avui em toca a mi presentar-vos la ponent que exposarà un estudi ben interessant sobre el recull de relats 22 contes. És na Catalina Mir. Na Catalina Mir és graduada en Periodisme i en Humanitats per la Pompeu Fabra. A més, ha cursat 2 màsters, el d'Estudis Avançats en Llengua i Literatura Catalanes a la Universitat Autònoma de Barcelona i el màster en Formació del Professorat a la Universitat de les Illes Balears. En l'actualitat, és investigadora predoctoral becada amb una FPU i adscrita al Centre de Recerca EDUC, de la Universitat de Barcelona, especialitzat en teories sobre gènere i sexualitat. La tesi doctoral que està confeccionant a dia d'avui tracta sobre l'obra d'escriptores catalanes de narrativa criminal de final del segle XX, entre les quals hi ha, a tall d'exemple, Maria Antònia Oliver. A la intervenció d'avui, però, se centra en Mercè Rodoreda, i la seva comunicació du per títol La traïció oculta, cap a una lectura inferencial del recull 22 contes. Aquest estudi el podeu trobar més ampliat en aquest llibre, que publicà ara farà un any, no? I el teniu aquí per si en acabar la sessió el voleu fulletjar, consultar, i també se pot comanar per internet a la pàgina web de l'Institut d'Estudis Catalans o directament a una llibreria, la vostra llibreria de confiança, també el vos pot fer arribar si el voleu. I res més. Catalina, en voler, pots començar. Moltes gràcies per ser aquí. Bon vespre, moltes gràcies, Maria, per presentar-me. Gràcies a l'Ajuntament de Manacor, al Centre de Professorat i a l'Escola per fer possible aquest sarau rodoredià, aquest monogràfic, i molt especialment gràcies a tots vosaltres per ser aquí, més avui un dia que plou, no? Fa 2 setmanes, a la primera sessió d'aquest cicle, es va parlar de la culpa, del remordiment que surt a la novel·la La mort i la primavera i que es pot notar a través de la mirada. I la sessió següent, de fa 7 dies, va tractar del motiu del suïcidi i de com aquest vertebra l'obra de Rodoreda de cap a cap. He estat a totes 2 sessions i jo, per no trencar la dinàmica tan esperançadora que s'ha creat aquí entre remordiments i suïcidis, avui venc a parlar de traïció i de com el tema de la traïció aglutina les 22 narracions de 22 contes. Primer de tot, faré una breu introducció a aquest llibre de relats, ja que no és una de les obres més conegudes de Mercè Rodoreda. A continuació passaré a explicar la hipòtesi de la meva investigació, espero que aquesta paraula no sigui massa altisonant, hipòtesi, bé, lectura, segons la qual 22 contes és un volum unitari, unificat per l'assumpte de la traïció. Amb aquesta idea pretenc contribuir a la configuració d'una mirada diferent de la que ha predominat sobre el recull tradicionalment, i és que ha estat considerada una obra dispersa, un conjunt de textos dispersos, i jo crec que no és exactament així com ha de ser concebut. I finalment llegirem alguns fragments seleccionats per il·lustrar aquesta hipòtesi que s'haurà plantejat i que espero que convidin a la lectura o relectura d'aquest recull de contes, ja us ho dic des d'ara, tan especial. Començant pel principi. Ja he avançat que 22 contes és considerada una obra menor de Mercè Rodoreda i aquí també he d'afegir que jo tenc una mena de debilitat per aquesta mena d'obres, pels textos més oblidats dels grans autors.
Com el títol mateix indica, 22 contes és un recull de narracions, de 22 narracions, totes escrites a l'exili entre els anys 1945 i 1946. Uns anys difícils en què l'autora no es pot dedicar a escriure novel·la, senzillament perquè no té temps. S'imposa la necessitat de cosir o de fer altres feines per poder subsistir. I en aquest context advers, els contes apareixen com una mena d'estratègia de salvació, com una mena de pràctica, un exercici per no perdre l'hàbit d'escriure, al qual es voldria dedicar a temps complet, però no pot. O sigui que són creacions d'un moment de crisi, aquestes. I crec que això és important tenir-ho en consideració, perquè diria que aquesta crisi traspua. Aquests relats causen una mena de tremolor en el lector, una falta de trepig sòlid, com una manca d'inestabilitat. Encara que la seva escriptura data, com dic, dels anys 40, no és fins bastant més tard, fins al 58, que els publica. Un any després d'haver obtingut el Premi Víctor Català de Contes. Un premi, per cert, que passarà a dir-se Premi Mercè Rodoreda a partir de l'any 98. Crec que no s'ha donat gaire importància a aquest posterior canvi de nom del guardó, però per com jo ho veig és interessant en la mesura que és un reconeixement a la Rodoreda contista, no només novel·lista, que és la més coneguda. Aquesta que tenim aquí és la imatge de la primera edició de 22 contes i quan apareix aquesta edició original tots els contes eren inèdits excepte 5 que havia publicat en revistes de l'exili. Si feim un cop d'ull al lloc que ocupa 22 contes dins l'obra completa de Mercè Rodoreda, aviat ens adonarem que ocupa una posició clau. 22 contes se situa just a l'equador entre la producció de preguerra i la de postguerra. I així marca un retorn a l'escriptura. És el primer que Rodoreda escriu després del període tumultuós de la Guerra Civil i de l'exili a França. Per això Carme Arnau, la iniciadora dels estudis rodoredians a Catalunya, en va parlar com una obra pont. Però és més que una obra frontissa, perquè, a més d'equador, és un punt de partida. Per començar, és el primer recull de contes de Rodoreda, al qual seguiran La meva Cristina i altres contes, Semblava de seda i altres contes i Viatges i flors. I d'altra banda, i aquesta no és una observació meva, sinó de Jaume Aulet, també el professor Jaume Aulet, 22 contes es podria considerar el primer llibre de l'escriptora. Recordem que abans de 1939 havia publicat 4 novel·les que rebutja i una 5a a l'home que reescriu l'any 69. Per tant, 22 contes és, per ordre cronològic, el primer text del qual no renega i que no reescriu posteriorment. Per aprofundir una mica més en l'interès del llibre, ara que hem vist que és porta d'entrada i passadís connector alhora, vull fer uns apunts sobre el títol i la disposició dels 22 contes, l'ordre en què són presentats. Quant al títol, pot semblar molt descriptiu, molt poc artístic, i sens dubte és diferent del dels altres 2 reculls següents. Si a La meva Cristina i altres contes, o Semblava de seda i altres contes, el que fa Rodoreda és titular amb un dels relats del llibre, el més significatiu o el que més li agrada, 22 contes es presenta com un títol més neutral. No posa cap conte per sobre de l'altre, no crea una jerarquia, sinó que subratlla la dimensió equitativament participativa de les 22 narracions a un tot.
I aquí arribam a una idea clau, la de totalitat. L'estudiós Jaume Aulet, l'he de citar de nou, ha apuntat que el títol i l'obra representen la totalitat. Aquesta idea que subjau és la que ens interessa de retenir, l'anhel de totalitat, d'exhaustivitat. En aquest sentit, Jaume Aulet posa en valor, com veus és un dels meus referents tothora citats, ell ha apuntat que el títol i l'obra, ha posat en valor la simbologia del número 22, un número rodó, que a més és el nombre dels signes alquímics i de lletres de l'alfabet hebreu també, és a dir, el fonament per expressar-ho tot, el fonament del llenguatge. I per il·lustrar encara més l'afany universalitzant del llibre, destaca i comenta que hi ha contes narrats amb tota mena de tècniques narratives i ambientats en totes les estacions de l'any, en tots els diferents moments del dia i en personatges de totes les edats. Tanmateix, més impactant que tot això és la relació que Aulet suggereix que hi pot haver entre els contes i l'ordre en què són presentats amb els arcans majors del tarot, que també són 22 i, citara textualment, contenen totes les possibilitats de l'existència humana i permeten predir-ho tot. Un parell d'exemples. La carta del diable es pot relacionar amb el conte 18è, la brusa vermella, en la mesura que apareix una jove diabòlicament atractiva que corromp el narrador, que voldria anar pel camí recte. I la figura de l'ermità es pot vincular amb el conte 8è, un home sol, per l'aïllament, per la introspecció que caracteritza el protagonista, en aquest cas. I a més, resulta que la figura 12 del tarot ensata la via lunar, mentre que les anteriors constitueixen la via solar, com en dues meitats, sol i lluna. Aulet diu, i obrim ara una secció de Quarto Milenio, pot ser casualitat, però el conte número 12 es titula precisament Cop de lluna. I més endavant, el 17 es titula Nocturn, mentre que Estiu, un conte on el sol i la xafogor tenen una presència abassegadora, és el número 3. Però tampoc cal estirar massa d'aquest fil. Per què? Doncs perquè, malgrat la posició que ocupa 22 contes dins l'obra completa de Rodoreda, com hem vist, i malgrat tota aquesta suggestiva simbologia, quan vaig començar a investigar vaig adonar-me que no hi havia gaire bibliografia sobre aquest recull que aprofundís i que donés continuïtat a aquestes idees. Segurament perquè, com he dit al principi, 22 contes ha rebut pocs elogis. Al contrari, ha estat considerada per la crítica i per la mateixa autora una obra menor, desigual i poc reeixida. Vegem-ho. El crític Jordi Maluquer, només un parell d'anys després de la publicació del recull, escriu que en el llibre, si bé hi ha contes remarcables, no tots són interessants, és a dir, que n'hi ha que serien perfectament prescindibles. El professor Joaquim Moles en critica la vacil·lació de tècniques, que associa a la crisi moral de l'autora a l'exili, i afirma que són contes desiguals i deslligats narrativament els uns dels altres. En la mateixa línia, Carme Arnau addueix una crisi d'escriptura derivada de les condicions de vida de Rodoreda en el moment que compon aquests relats. I descriu el volum, si bé reconeixent la importància en el conjunt de la producció rodorediana, com una obra no del tot reeixida. I esperau, perquè Rodoreda també hi diu la seva.
L'any 1966, en una entrevista amb un autor nostrat, en Baltasar Porcel, parla del moment en què va començar a escriure aquests textos i diu: acabada la guerra, vaig escriure el primer conte per a una revista catalana que sortia a Mèxic. Era com si no hagués escrit mai. Vaig fer els altres sense saber on anava, per tossuderia, per una mena de fidelitat a la vocació de la meva adolescència. I tanta sort que ho va fer. Però anys més tard acaba sentenciant en una entrevista, aquesta vegada amb Lluís Busquets, no amb Baltasar Porcel, que són contes desiguals i mediocres. Bé, què hi farem? Malgrat tot, he d'insistir-hi, no rebutja l'obra ni la reescriu. I a més, en el camp dels estudis literaris, s'ha fet feina des d'altres perspectives per, diguéssim, una redempció de 22 contes. Ja he citat abastament la contribució de Jaume Aulet, que posa de manifest la premeditació que hi ha darrere l'obra i en reivindica el caràcter experimental. De fet, és d'aquesta plec que sortirà la gran veu de Rodoreda que tots coneixem. I més tard, més cap al final, tornaré a aquesta idea. La mateixa tònica trobam en els estudis de Marta Pessarrodona i Josepa Martínez i Blanc. És, doncs, d'aquesta línia redemptora que veu la meva investigació. Aquests són alguns dels meus referents principals. I què pretenc jo? Deixant a un costat el que em pogués dir la mateixa autora, Mercè Rodoreda, que sens dubte no és una opinadora neutral sobre aquests contes, me referesc, partesc de la idea que una de les raons que pot haver propiciat aquests dictàmens crítics tan poc enaltidors que acabam de veure és el plantejament no holístic en la lectura de l'obra. I m'explico. És normal que si no s'hi veu una unitat de sentit, 22 contes pareixi una obra desigual, un poti-poti, una amalgama de narracions aplegades de qualsevol manera i, per tant, poc meritòria. Això no obstant, aquesta no era ben bé la meva impressió personal com a lectora. Sí que veia la diversitat dels contes, s'ha de reconèixer que n'hi ha de ben diferents, però sentia, ja que aquest cicle va de sentir, que tenien un patró comú. I vaig començar a cavilar quin pot ser, on és la clau de volta oculta, que no és explícita, però que s'ha de poder trobar amb una lectura inferencial, o simplement cooperant, perquè no oblidem que el lector també construeix el sentit de les obres literàries, no és una cosa que vingui donada i haguem d'absorbir. En el meu cas, en l'obra d'una autora tan meticulosa, tan primmirada com Rodoreda, sempre a la recerca de la paraula justa, se'm feia difícil de creure que no hi hagués un significat possible darrere d'aquesta obra, per difús que fos. Passam així al segon punt, a la hipòtesi. La meva hipòtesi és que el llibre sí que té una unitat de sentit, un tema unificador, la traïció, l'engany que apareix una vegada i una altra a cada text, tot i que de formes molt diverses i de manera més o menys evident, segons el cas. Però d'un mode tal que els contes junts arriben a formar una macroestructura que tracta la traïció des d'un gran nombre de perspectives. I això que ens remet a la idea de totalitat. A 22 contes hi ha des del tradicional triangle amorós, la traïció sentimental omnipresent en l'obra de Rodoreda, o planificacions d'assassinat fins en l'altre extrem
una simple i inofensiva malifeta infantil. I també enganys i desenganys més indefinits, com són les decepcions vitals de gran magnitud, o en el conte nocturn, del qual abans hem parlat, aquell de la Via Lunar, la sistematització de la mentida com a actitud social, és a dir, la naturalització de la traïció com a manera de ser en el món i de relacionar-te amb els altres. Com dic, la casuística és àmplia, però precisament per aquesta amplitud i no malgrat aquesta, podem llegir les narracions com a complementàries i com les diferents parts d'un exercici de compleció, d'un retrat que es vol sencer, panòptic i el més total possible sobre l'engany que impera a les relacions humanes. Si donem per bona aquesta idea, 22 contes cobra sentit, perquè podem entendre que retorna al sentit original del concepte llibre de contes. O sigui, que l'obra es pot llegir com una mateixa història dividida en 22 capítols i no com una mera juxtaposició de relats inconexos. M'explic? Per aprofundir en això, per poder desgranar aquesta lectura unitària amb una anàlisi conte per conte, l'any 2019 la Fundació Mercè Rodoreda me va concedir un ajut d'investigació que agraeixo molt, del qual n'ha sortit aquest llibre, abans n'ha parlat na Maria. La veritat és que el títol és una mica llarg. És 22 aproximacions a la traïció com a tema literari, per a una anàlisi global de 22 contes de Mercè Rodoreda. Abans de passar a la tercera part de la ponència, que és la de degustació de fragments, si m'ho permeteu, m'agradaria explicar molt breument dues qüestions metodològiques d'aquest llibre, que són, primer, com he fet feina amb els contes, com els he tractat, i, segon, de quina idea de traïció he partit. A més, una cosa i l'altra estan molt relacionades. En aquest llibre propos classificar, una classificació possible, propos classificar les 22 narracions en 3 grups bastant equilibrats numèricament, 7 contes en el primer, 7 contes en el segon i 8 en el tercer. 3 grups en funció de la perspectiva epistemològica des d'on es narra la traïció. La sospita, la maquinació o el record d'un engany petit o comès. I per què aquesta distribució? Fonamentalment perquè entenc la traïció així, com un desequilibri del que es coneix, com una simetria en la informació de què disposen dos agents en una relació. Descobrir una traïció és descobrir que no coneixes allò o aquell que pensaves conèixer. És un procés d'estranyament respecte del que t'era familiar, conegut. I això té unes conseqüències, en primera instància, en la sensibilitat de la persona que se percep traïda. D'aquí que a 22 contes hi hagi una gran tensió psicològica constant entre qui sap i qui no sap. Qui trama i planeja en secret i qui fa conjectures i desconfia i interpreta senyals però sense saber del cert si tot allò que pensa és real, o que recorda haver estat en una d'aquestes situacions en el passat. Ara sí que per ensenyar-ho tot això llegirem i comentarem uns fragments. Els he seleccionat d'un únic conte amb la intenció que la resta els pugueu descobrir o redescobrir sense spoilers. I aquest conte triat, a més, és el primer dels 22, La sang. En una carta adreçada a na Carme Arnau, Mercè Rodoreda, que per cert, abans que hem parlat de la disposició dels contes amb el tarot, ella va negar que hagués ordenat els contes
de manera especial. Simplement li va dir, a na Carme Arnau, que li va preguntar això, que considerava la sang el millor conte del recull i que per això havia decidit que fos el primer, però que la resta estaven ordenats una mica perquè sí. Certament, crec que és una molt bona porta d'entrada la sang, perquè aquesta sang del títol és la sang amb què comença la vida, és la sang de la regla. I és curiós, en relació amb això, que el darrer conte es tituli Abans de morir, abans del punt final, és com un principi i una fi. Això ho comento perquè es vegi encara més aquesta circularitat de 22 contes que s'obre i es tanca, però ara sí que ja me centro i pas a la sang. En aquest relat sentim com una dona madura explica la seva història i explica com la seva vida canvia quan deixa de tenir la menstruació. La menopausa coincideix amb l'allunyament afectiu del seu marit, que fa feina de cambrer i, segons sospita la protagonista, s'ha fixat en una noia jove que fa feina amb ell, na Maria. El cas és que el marit i na Maria tornen junts cap a casa cada dia, ja que són veïns. I la dona explica. Venien a poc i mai no vaig veure que s'agafessin del braç. Oh no, només que, sap, em vaig començar a capficar. Em semblava que feia nos al meu marit, que alguna cosa era diferent i, sense voler-ho, em vaig començar a apartar d'ell. Amb prou feines s'hi gosava enraonar-li per poc que no se m'escapés de dir que les nits l'esperava fora. I mentre l'esperava, manies, esclar, pensava que alguna nit no tornaria i que no el veuria mai més. Perquè es veu que quan una dona deixa de ser dona, s'omple el cap de manies. Aquest és l'inici d'un període de crisi personal i de parella en què la suspicàcia, la incertesa i la tristor s'apoderen de la ment de la protagonista, que, com podem veure aquí, fa les seves conjectures. Aquest és, doncs, un relat del primer grup, del relat de les traïcions sospitades, en què no s'arribarà a revelar si tot això que la dona pensa és real o no. Només tenim la seva versió dels fets. Però sí que pel que explica podem arribar a sentir compassió per aquesta dona. Perquè a més de fer-se idees ella mateixa, el marit, que s'adona del patiment de la dona, alimenta el seu desànim amb un comportament ambigu. En unes vacances a la platja, per exemple, el marit es tomba al costat d'una noia que no coneix de res, només per veure la cara que farà la seva dona en trobar-lo de vora una altra. I quasi aconsegueix fer-la embogir una nit en què la desvetlla per fer-la mirar per la finestra i demanar-li si allò que veu no és una ombra de noia en el jardí. I aquí va el segon fragment. Què és? És una noia. Oi que et penses que sempre vaig amb noies? Doncs mira, en el jardí tot les tinc. És com un somni, vaig dir. I aleshores ell va picar els vidres i la noia es va començar a moure a poc, com si no fos d'aquest món. Se'n va anar cap al reixat i si no hagués sentit el soroll de les frontisses, m'hauria pensat que tot plegat era una visió. I el meu marit s'aguantava el ventre amb les mans i reia. Vostè no es pot imaginar com reia. L'endemà em va preguntar què m'havia passat a la nit, que, adormida, havia començat a cridar que hi havia una noia en el jardí. I em va fer rodar el cap. No ho he somiat. És una mala passada que ja duies preparada de temps, del dia que vas posar l'interruptor a la cambra. Un poc extravagant, tot plegat. Per cert, aquesta característica masculina, la voluntat d'humiliar la dona,
la trobarem retratada en altres obres com La plaça del Diamant, també. Com recorda Joaquim Poch, que té el seu famós llibre de psicoanàlisi aplicat a l'obra de Rodoreda, ell recorda que cada vegada que en Quimet les coses no li surten bé o que discuteix amb la Natàlia, fa servir el recurs d'anomenar una tal Maria. Pobra Maria, sospira. Curiosa, si més no, que el nom d'aquesta Maria i de la cambrera de la Sang coincideixin. Totes dues es diuen Maria. En tot cas, aquest fet va minant l'autoestima de na Natàlia, que acaba per pensar que la desconeguda Maria és millor que ella en tot. De manera similar, la protagonista de la Sang, convençuda que el marit ja no l'estima i que s'ha enamorat de la veïna, es veu expulsada d'un món feliç i cíclic, que era marcat per les menstruacions i pel plantament anual de les dàlies, de les flors, que les plantava amb el seu marit. La pròpia fisiologia l'aboca a una nova realitat, lineal i grisa. I en aquell moment vaig enyorar la Sang, que quan la vaig veure per primera vegada em va fer plorar tant, perquè em va semblar que era una tara i que amb aquella tara ningú no es voldria casar amb mi. Perquè, sap, uns quants dies del mes estava neguitosa, però en acabat estava al cel i com si m'haguessin fet nova, mentre que sense la Sang sempre estava igual i més aviat malament. Davant del nou món cruelment monòton en què la menopausa l'ha endinsada, amb aquest sentiment de traïció que la inunda, amb aquest malestar per l'allunyament afectiu del marit, la dona decideix refugiar-se en el record del seu pare difunt. El que fa és recuperar-ne un retrat amb el qual comença a dialogar per no sentir-se sola i a la llarga se separa del marit, que ara li apareix com a vell i ridícul. D'aquí es pot extreure que la protagonista alterna dues identitats al llarg de la seva vida, aparentment incompatibles, la de filla i la d'esposa. Quan es va casar, simbòlicament va deixar de ser filla, perquè li va causar un gran disgust al seu pare i aquest va morir al cap de poc temps. I ella se sent culpable per aquesta mort, sent com si l'hagués matat del disgust. Ara, sense la Sang, deixa de sentir-se esposa, ésser sexuat, i retorna al món infantilitzat a través de la presència del pare amb l'objecte del retrat i amb les converses que hi manté. Aquesta simetria, per la professora Carme Gregori, atorga al conte una arquitectura tancada, gairebé esfèrica. Hi ha una circularitat, una tornada al punt de partida. Per tancar també de manera circular aquesta ponència, m'agradaria tornar a la idea plantejada al principi que 22 contes és una obra que inaugura una etapa. I vull tornar-hi per afegir que, a més d'inaugurar una etapa, és una obra premonitòria de les grans novel·les que la seguiran. La protagonista de Tard del cinema, per exemple, li suggerirà anys més tard el personatge de Colometa, com Rodoreda mateixa explica en la 26a edició de La plaça del Diamant, en el pròleg. Tanmateix, l'estudiosa Maria Campillo ha defensat que del recull la veu més pròxima a la de La plaça del Diamant és la d'en veu baixa, tot i que no se sol notar tant perquè la veu és masculina. D'altra banda, a Gallines de Guinea trobam un Quimet preplaça, un Quimet infant. I la protagonista del Mirall podria ser perfectament na Teresa Valldaura, de Mirall trencat, en la seva maduresa, ja que l'una i l'altra comparteixen la simbologia de l'espill i l'amor per les joies. Per cert, Mirall trencat també va començar com un conte, després es va convertir en novel·la, però havia de ser un conte.
Així mateix, a Cop de lluna, aquest text que inaugura la Via Lunar, i que és inquietant pel seu misteri gòtic, Rodoreda assaja el component fantàstic que caracteritzarà el recull de contes següent, La meva Cristina i altres contes. A més, aquí hi apareix un element que retrobarem, un element simbòlic, que retrobarem ja assentat a Mirall trencat, el tacte de teranyina amb què es manifesta la presència d'un fantasma. És com es manifesta la presència del fantasma de Maria. I d'aquest mateix conte cal destacar encara un altre recurs simbòlic, la flama blava que reapareixerà a la plaça del Diamant i al carrer de les Camèlies. He d'agrair a Irene Zurrón, que l'altre dia ens va parlar de suïcidi, que em fes percatar d'aquest recurs de la flama blava. Va ser ella que m'ho va fer notar. En fi, això són només unes pinzellades de com 22 contes funciona com a preludi. És una obra que avança motius i estratègies que l'autora desenvoluparà a les novel·les posteriors. També el tema de la traïció es pot resseguir més enllà d'aquest aplec i és amb la intenció de revalorar-lo per tot el que ens pot ensenyar que li he dedicat una investigació. Abans he dit que 22 contes és una obra construïda sobre la idea de totalitat. Si això és així, és també perquè hi podem trobar tot Rodoreda concentrada a les seves pàgines. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Catalina. Efectivament, ha estat ben interessant. Ara m'agradaria donar-vos un espai per fer preguntes si és que en teniu, o comentaris, suggeriments. Sí, jo començaré. Sí, has parlat ara, en acabar la conferència, d'aquesta idea de motius que es van repetint al llarg de les obres. Llavors m'agradaria que comentessis si creus que aquesta idea de traïció la podem fer servir com un link, com un fil que uneix o que està present a totes les novel·les, o si creus que això seria estirar-la massa i anar-se'n massa enllà. Bé, moltes gràcies per la pregunta, Llucia. Jo crec que el tema de la traïció et dona molt de sí i que efectivament pot ser un bon eix d'aproximació a més obres de Mercè Rodoreda. Bé, i pensant en tu, que el pròxim dia ens parlaràs de conflictes familiars, de fet crec que en la família és un àmbit en què les traïcions hi tenen lloc, en el cas de Rodoreda, molt sovint. I espero que te serveixi, d'alguna manera. Encara que l'engany i a 22 contes és així, és camaleònic, canvia de color, pren moltes formes, crec que sí que se pot resseguir com a motiu i penso sobretot però en un tipus de traïció, l'engany sentimental, perquè com he dit també els triangles amorosos són omnipresents en Rodoreda. Un passatge que n'he parlat altres vegades que sempre record és al final de la plaça del Diamant, quan na Natàlia se casa amb la Droguer i viu atemorida que en Quimet torni i resulti que no és mort i la reprengui. Això també és un sentiment d'haver-lo traït i s'instaura com una mena de paranoia. I a Mirall trencat, na Teresa, de joveneta, descobreix que en Miquel Masdeu li ha ocultat que era un home casat. Més tard, ella té una relació adúltera amb el notari Riera, el seu gendre, l'Adi, té relacions amb una cupletista del Paral·lel i després amb una minyona, o sigui que sí. Però en tot cas, hi ha un aspecte interessant en tot això,
i me repeteix perquè això també ho he dit en altres ocasions, és que les traïcions, en el cas de 22 contes almenys, se solen donar en relacions entre un home i una dona. I a 22 contes també n'hi ha alguna entre homes, però no entre dones. Almenys en aquest recull. O sigui que, estirant el fil, jo potser l'estiraré per veure què passen les relacions entre dones. Però més endavant. Gràcies. Moltes gràcies, Llucia. Hi ha altres preguntes o comentaris? Sí? No? Fora por, en confiança? No? Aleshores, donant per tancada aquesta conferència, recordar-vos senzillament que la setmana que ve n'hi ha una altra, que serà la darrera, titulada Llegir Rodoreda des de la sociologia, culpa, perdó i traumes familiars a quanta guerra, que l'ha durat a terme a Llúcia Serra, i vos, si podeu tornar a inscriure, envieu-me a co. Agrair-vos el fet de ser aquí malgrat aquest dia i crec que ja està, no? Moltes gràcies i bona nit. Gràcies.